darrere detingut un jove que va agredir un agent del cos després de demanar-li que moqués el vehicle estacionat en doble fila. Va ser dimarts al vespre quan una patrulla que circulava per la plaça del Carme li va demanar perquè molestava el pas del bus. L'arrestat hauria fet cas omís. Quan els policies van impedir-li que marxés, l'arrestat hauria baixat del cotxe i empentat un dels agents, fent-lo caure al terra i causant lesions que van requerir una sutura. L'home de 21 anys va ser arrestat per un presumpte delicte d'atemptat contra agents de l'autoritat.